Avui estem en el vídeo número 6 i és dia 28 d'abril del 2026. I per tant, abans de res, com sempre, dir que això no té res de SMR, per tant, no relaxaré a ningú i podeu fer altres coses amb la vostra vida que està aquí, no? Però, com sempre, anem a la ruleta, que és el que volem per escollir el sudoku que farem avui. Comencem en 3, 2, 1, som-hi! I mentre gira, escriviu als comentaris el número que creieu que pot sortir, a veure si l'endevineu. Anem per al 509. Som-hi! D'acord, gent? He tret totes les ajudes possibles, per tant, no podrem saber fins al final si està bé o està malament. O sigui que serà graciós. Tampoc ens indica, per exemple, si els apunts estan bé o no, d'acord? Doncs comencem. Mira, començaré per aquí. Tenim o aquí, o aquí, o aquí. El 2, 3, 4, 5, el 6. El 6 només pot anar aquí i aquí. El 7 només pot anar aquí. Perfecte. Doncs ja tenim un 7. Molt bé. I un 6 aquí. Molt bé. El 8. El 8 pot anar a tots 3. I el 9 o aquí o aquí. D'acord. Anem per feina. Aquí tenim 1 a tot. Aquí també, 1 també. El 2 ja el tenim. El 3, aquí el 3, aquí el 3. I ja està, perfecte. El 4 ha d'anar aquí, aquí, aquí. El 5 només pot anar aquí, perfecte. El 6, doncs aquí o aquí. El 7 és d'aquí, el 8. 8. I el 9 diria que només pot anar aquí. Perquè tenim... De fet, aquí es poden posar colors, que no entenc molt bé per què serveix, suposo, per indicar coses. Tenim un 9 aquí i tenim un 9 aquí, per tant, i un altre aquí. Per tant, tot això d'aquí fora, l'única solució és posar-ho aquí. Ai, merda, hòstia, com trec això ara? Com, a veure, fora. Vale, per tant, el 9 ha d'anar aquí. Moment. Bé, ho farem normal, com sempre, i ens deixarem de tonteries, d'acord? D'acord, 1, 3, 8, molt bé. On és el d'això aquí? D'acord, molt bé. Continuem. 1 a tot això. L'1 només pot anar aquí. El 2 ha d'anar aquí, obligatòriament. El 3 ha d'anar aquí i aquí baix. El 4 ha d'anar o aquí o aquí. El 5 ja està. El 6 aquí. El 7 només pot anar o aquí o aquí. El 8 pot anar a tots. Ostres, el 8 a tots. I el 9 ja el tenim. D'acord. Massa possibilitats, Massa. Continuem pel mig, que el tenim una mica més fet. Per tant, 1 a tots aquests. El 2 aquí. Aquí. I aquí. El 3 el tenim. 4 a tots. Impressionant. El 5 aquí. El 6 aquí. I aquí. No, aquí no, perdó, aquí no, que el tenim just aquí el 6. Si tingués un ratolí d'aquests que no fan soroll al clicar, com ja tenia abans, doncs sí
sí que l'utilitzaria més, el ratolí seria més senzill, perquè ara estic utilitzant les tecles del teclat, no? Però bueno, ja en algun moment suposo que al futur potser m'agafo un altre. El 7 aquí i aquí. El 8 ja el tenim i el 9 ja el tenim. D'acord. Massa possibilitats, Buah, aquí el deixaré pel final. A veure, aquí, el 2. 2 aquí, res, 2 aquí, res, per tant, 2, 2, 2. El 3. 3 aquí i 3 aquí. El 4 pot anar a tots. Increïble. El 5 menys aquí i aquí sí. I aquí sí. El 6 ja el tenim. El 7 a tots. El 7 a tots. El 8 aquí no pot anar. Doncs aquí, 8 i aquí el 8. I el 9. Aquí no, aquí i aquí. El 9 aquí. D'acord. Això està una mica fotut. Bastant fotut, Aquí només hi ha dues possibilitats, per tant, o el 4 o el 8. Tenint en compte que només hi ha 3 possibilitats de 4 i 1, 2, 3, 4 i 5 de 8, diria que és més possible que anés aquí al 4. Però no la vull pifiar un altre cop. Continuem tranquil·lament. 1, 2, el 3. 3. Ostres, 3 aquí a 12. 3. El 4 a tots. El 5 ja està. El 6 només pot anar o aquí o... Espera, aquí o aquí pot anar el 6. Sí, exacte. M'estava confonent ara. Pensava que això era un 6. El 7. El 7 aquí baix no, doncs aquí. El 8. El 8 pot anar a tots. I el 9. Aquí va el 9. Aquí i aquí. El 9. Buf, mare meva. Continuem. 1, res aquí. 1 aquí, 1 aquí, 1 aquí. Doncs vinga. El 2 a baix, res. Aquí, res. Doncs 2 aquí. 3. 3 aquí. I 3 aquí. El 4. El 4 a tots. El 5 només pot anar aquí. Perfecte. Molt bé, no tenim cap altre 5 aquí, molt bé. El 6 ja el tenim, el 7 ha d'anar aquí o aquí. El 8 aquí i aquí. I el 9 ja el tenim. 4, 8, un altre cop aquí. 4, 8 aquí. 4, 8 aquí, Ostres. Continuem. 1 aquí. El 2. 2 aquí. 2, 2. I ja està. El 3. 3, 3. 3, 3. El 4. El mateix. 4 aquí. El 5 ja el tenim. El 6. 6 aquí i aquí. El 7 ja el tenim. El 8. El 8 pot anar a qualsevol, tu. Ostres, estem buits de buits. Literalment. I el 9. Aquí. Molt bé. 2, 6, 8. 8, 9. No, perdó. Aquí no pot anar el 9. Aquí no pot anar-hi el 9, que el tenim aquí,
només amb el 8 aquí. L'1 no pot anar, el 2 no pot, el 3 no, el 4 tampoc, el 5 no, el 6 tampoc, el 7 no, el 8 sí, doncs ja està, 8. Molt bé, doncs traiem d'aquí. Amb el ratolí és més senzill això, perquè ara selecciono tot això, i ara puc treure els buits de tot. Molt bé. D'acord. Ah, que m'he deixat una cosa, tu. Que m'he deixat aquests buits, que també es poden treure. Clar. Molt bé. Doncs ara, 2, 6, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 9, 2, 4, 6, 9, 2, 3, 4, 9. El 6 només hi ha 2 llocs. Molt bé. Doncs continuem per aquí. Ah, mira, aquí hem deixat només un 1. Per tant, ara aquí fora l'1 i d'aquí fora l'1. Perfecte. 8, 9, 8, 9. 3, 4, 8, 3, 4, 8. 4, 8, 1. Mira, aquí hem deixat només un 1. Perfecte. Per tant, aquí fora els uns i aquí ja no hi ha més uns. Per tant, aquí ha d'haver-hi un 7. Aquí. Sí, tot això. Fora de 7. Molt bé. 3, 4, 8, 3, 4, 8, 4, 8. Quan tinc això no sé exactament com fer-ho. 2, 4, 5, 2, 4, 5, 8, 2, 3, 4. 3, 4, 8, 3, 4, 8. És impressionant com m'agrada que passin aquestes coses, però no sé com solucionar-les, Ah, mira, si tenim aquí un 3 només. Per tant, ara mateix, aquí, podem seleccionar tot això i treure els 3. Molt bé. Doncs ara, aquí ens queda només el 8, que podem treure d'aquí. Podem treure un altre 8 d'aquí. Perfecte. 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4, 6. 1, 4, 6. Aquestes coses em toquen una mica la moral, El que puc fer, clar, sé que aquí el 4 ha d'anar a un d'aquests, obligatòriament. Per tant, aquí ja no pot anar el 4. Per tant, aquí ha d'anar el 8. Aquí fora, sense 8. I aquí si hi ha 8, fora. Molt bé. 3, 4, 3, 4. Quants 4 i 3, 4? 8, 9. D'acord. 4, 7. 3, 4. Massa coses encara que no puc resoldre. Mira, aquí hem deixat un 4 sol, que no havia vist. Per tant, tot això fora 4. Aquí fora el 4. Aquí fora el 4. I aquí, en cas que hi hagi fora 4. Per tant, ja hem resolt 1, 6. No, encara no. Encara em queda una mica. Però ja quasi ho tenim, Ja quasi ho tenim. Molt bé. Hem deixat algun sol. 2, 6, 3, 9. No, 8, 9, 3, 4, 3, 4, 4, 7. Encara hi ha moltes coses per aquí, Encara hi ha moltes coses que no podem fer. Mira, aquí baix hi ha d'anar el 3 o el 9 obligatòriament. Per tant, clar, el que no sé és qui va. Aquest és el problema. Que sé que ha d'anar un i per tant es podria treure d'aquí. Però no sé si va el 3 o el 9. Quina mala sort, tu. Suposo que aniria al 9 per poder posar aquí el 3 i aquí aniria el 4. Però clar, no tinc cap informació al respecte d'això. Per tant, de moment, res. Continuem per aquí. 2, 7, mira, aquí, no, queda el 6 aquí. Ojo, aquí diria que pot anar el 6.
aquí el 6 perquè en aquesta fila encara no hi ha cap 6 més. Per tant, hauria de ser aquest. Però anem en compte. Per tant, l'1 i 1 aquí. El 2. 2, 2, 2, 2, 2, 2. 2 aquí. I 2 aquí. 3 ha d'anar. 3 aquí. 3 aquí. Aquí no. Aquí sí i aquí sí. 3 aquí. El 4 ha d'anar en tots aquests. 4. El 5 ha d'anar o aquí o aquí. El 6 ha d'anar aquí, aquí o aquí. I el 7 o aquí o aquí. El 8 ha d'anar aquí, aquí, aquí o aquí. I el 9 ja el tenim. D'acord, a veure. Anem a fer... Què fem? Perquè tenim això una mica fotut. Clar, si aquí va el 9, aquest d'aquí ha de ser un 8. I per tant aquí hi ha un 9. I hauria d'anar el 9 aquí. 2, 3, 4, 2, 6, 2, 3, 4, 6, 3, 4, 6, 9, 3, 9. És que hi ha massa possibilitats, tu, que no sé com treure-les. No sé com treure-les. Home, em puc arriscar i provar, Però no crec que sigui molt bona idea. D'acord, doncs anem a mirar primer fila per fila, a veure si hi ha algun que no es repeteix. 3, 4, 3, 4, 8, 9, vale. 1, 3, 4, 3, 4, 5, 6. 2, 6, 7, 1, 4, 7, 1, 6. Tenim 3 6-os. 3, 9, 5, 7, 3, 4. Està això posat de forma malament, perquè els números no van en ordre. Un moment. D'acord, ara sí. És que m'agrada que estigui per ordre, saps? Que si no em desvio una mica de les coses. D'acord. D'acord, 8, 9, 8, 9. D'acord, a veure, per files. 1. 1, 2, 6, 7. És que quasi no hi ha cap. Mira, el 9 ha d'anar obligatòriament en una d'aquestes dues. Sí. Per tant, aquí també pot anar. Mare meva. Anem, seguim. 2, 4, 5, 8. 4 i 7. 1, 4, 7. 1, 4, 7. 1, 4. 1, 3, 7. Aquí ja el tenim. Aquí ha d'anar el 3, perquè aquesta columna és l'únic que podem posar. Perfecte. Per tant, d'aquí a aquí tot fora. Aquí els 3-os fora. Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Això ja va una mica millor. Aquí 1, 2 i 1, 7, 8. Per tant, diria que aquí ha d'anar l'1 i el 2 i aquí l'altre 2 i per tant això ha de ser 7, 8 i 7, 8. Ara, com? Doncs això ja no ho sabem. Molt bé. Anem mirant més. 2, 3, 6, 2, 6, 1, 2, 2. 3, 4, 6, 7. 3, 4, 8. 4, 8. Ja no sé si estic mirant files o estic mirant columnes, O sigui, se m'ha anat ja el cap a un altre lloc. Anem per files, anem per aquí. 4, 8. El 6. Hi ha 2 6-os
3, 3, 3. Hi ha 2 8s i 2 6s. Aquí tenim 2, 6, 7, 2, 7, 2, 6. Mare de Déu, senyor. Exacte, ara mateix. No, ara mateix res. No, sí, ara mateix el 2, el 7 i el 6 han d'anar en aquesta columna. Per tant, tot el 2, el 7 i el 6 d'aquí, 2, el 7 i el 6 d'aquí pot anar fora, perquè obligatoriament han d'anar aquí. I d'aquí igual, per tant, el 2 i el 6 han d'anar fora. 4, 3, 4, 9, 4, 9, 3, 9. D'acord. Així fem una mica de reducció de números. No està malament. No està malament. Aquí queden 3, 1, 4, 1, 4, 7, 1, 4, 7. D'acord. És a dir, aquí ha d'anar l'1 o el 4 obligatòriament. Per tant, si poso aquí l'1, aquí hauria d'anar el 4 i aquí el 6. I si poso aquí l'1, si poso aquí l'1. Clar, és que no tinc més informació encara. Merda. A veure, 1, 2, 6, 7. Mira, aquí va el 6 perquè és l'únic que hi ha a tota la fila. Molt bé, 6. Per tant, ja podem treure aquest 6 d'aquí i podem treure... Ja està, no hi ha més 6os. Aquest 6. Perfecte. 2, 7. 2. Per tant, aquí ha d'anar l'1, obligatòriament. De fora aquí, 1. I d'aquí, 1 fora. Per tant, aquí ha d'anar 4, ha d'anar un 6. Ara, 4 d'aquí fora, 6 d'aquí no hi ha res. Perfecte, doncs 1, 7. D'acord, doncs és evident que si aquí va l'1 i aquí va el 7, aquest d'aquí ha de ser obligatòriament el 2. I aquí ha d'anar clar, perquè l'1 i el 7 han d'anar aquí obligatòriament. Per tant, aquí es pot fer això i podem treure, abans de res, aquí aniria el 4. Però primer, els 2 fora, aquí. 2os fora. Bé. 2 fora, i aquí aniria el 4, que aniria això fora, i això fora. D'acord. Aquí, mira, tenim un 7. Traiem aquest 7. Bueno, traiem tots aquests 7s. 7 fora. I traiem 7, 7 fora. D'acord. I tenim aquí l'1. Tenim aquí el 8. Bueno, anem en compte. Aquí tenim el 7. Per tant, 7 aquí fora. D'acord. Tenim aquí un 1 fora. Per tant, aquí va un 8. Molt bé. Haig de fer selecció perquè ara hi ha moltes coses. Seleccionem tot això. Seleccionem tot això. I, òbviament, tot això per treure el 8. D'acord. Ara, tenim aquí un 2. Per tant, aquí va un... Per tant, aquí va un 6. Aquí el 2 fora. Més 2os no hi ha. El 6. Aquí el 6 fora. És una mica... toca pilotes fer això, però és millor. Per tant, aquí tenim el 9. Aquí tenim el 8. Aquí tenim el 4. Per tant, 4 és aquí fora. I... Hòstia! Ara, 4 és aquí
Ja l'hem cagat, gent. Ja l'hem espifiat. A veure, un moment, sisplau. És que amb aquest 4 l'he liat una mica, L'he liat una mica. 2. A veure, traiem els dosos. Hòstia, però s'anava per bon camí, tu. Traiem els dosos d'aquí. Vale, aquí va el 7. D'acord, no hi ha més 7s per aquí. Aquí va el 6. Aquí hi ha un 6, que va fora. D'acord. Aquí va un 5. Tant, aquí, el 5 fora. Aquí va un 9, això té una altra pinta. Abans no era un 9, no? Bé, deixem-ho pel final, això. Mira, aquí tenim un altre 5 que queda sol. 1, 2, 3, 4, 5. Queda el 6. En quin moment hem fet això? Malament, tu. Traiem això. Doncs anem cap enrere. Anem bastant cap enrere, Però diria que a partir d'aquí la cosa està bé. Diria que aquí la cosa va bé. A veure, traiem aquí el 7, el 7, el 7. Aquí el 7 fora, d'acord? D'acord. Mira, aquí no pot anar el 7, perquè clar, està aquí, per tant aquí ha d'anar l'1 i aquí ha d'anar el 7. Molt bé. Per tant aquí ha d'anar un 8. Vale, traiem el 7 aquí. Traiem aquest 7, perdó. Traiem aquest 7. I segueix igual, D'acord, gent, he estat mirant i aquests números en vermell són els que estan malament. Per tant, doncs, anem a borrar-los de número i d'això. D'acord. Queden les marques que hi havia abans. Això està molt bé. Que quedi clar que si això està malament, el que estava fent per aquí estava anant bé. Per tant, això és un 2. Per tant, aquí el 2 i aquí el 2 pot anar fora. Aquest 2 pot anar fora. Aquest 7 va aquí. I aquest 6 va aquí. I aquest 6 va fora. D'acord. Aquí, és que aquí ara tinc un 4 i ara no sé si això és el mateix que hi havia abans. Diria que no. Per tant, anem a començar. També pot anar aquí. Aquí pot anar l'1, el 2, el 3, el 4 pot anar aquí. 4 també. El 5, el 6 no pot anar. D'acord, 1 i 4. Doncs és aquí on l'he cagat. En un d'aquests. D'acord, i aquí tenim... Anem a borrar tot. Anem a borrar tot això. Aquí tenim el 1, el 2 no, el 3 no, el 4 no, el 5 no, el 6. El 6 sí, el 7 no, el 8 no, tampoc, d'acord? Aquí tenim 1, el 2, el 3, el 4, el 5, 6, no, 7, 8, 9. Vale, 1 i 4, 1 i 4. I aquí ha d'anar... A veure, tenim 1. Tenim 1. Tenim 2, 3, 4, 5. Tenim 6 també. Tenim 7, 8 i 9. D'acord. 1, 6, 1, 4, 6, 1, 4. Tenim 1, 6, 1, 6, 4, 6, 1, 4. Hòstia! Odio que passi això.
Ho diu. A veure, anem a fer. D'acord, hem posat aquí coses. Mira, aquí queda. D'acord, aquest 1 no pot anar perquè està aquí. No l'havia vist. Per tant, aquí tenim un 2 i aquí tenim un 1. Per tant, aquí l'1 ha d'anar fora. D'acord, aquí dosos, no hi ha més dosos. Per tant, 4, 6, 4, 6. Suposo que aniré millor, Si ara li dono a veure la solució que diu. D'acord, no diu res perquè no està acabat. Molt bé. 4, 9, 4, 9. Mare de Déu, senyor. Estic una mica perdut ara mateix. A veure, aquí. Mira, aquí. No l'havia vist. Tenia aquest 5 i no l'havia esborrat. Caso. Per tant, aquí ha d'anar el 8. Aquí el 8 fora. Aquí ha d'anar un 8 fora. Doncs, fora. I aquí un altre 8 fora. Per tant, ara hauria d'anar aquí un 5. Aquí fora. I per tant aquest 5 d'aquí fora. Ja ho farem amb calma. Per tant, aquí tenim un 1. Aquest d'aquí 1 fora. D'acord? I aquí 1 fora. Molt bé. Continuem per aquest d'aquí. 4. Per tant, aquest 4 va fora. I aquest 4 va fora. Bé, ja que estem aquí dalt, 1. D'acord? Doncs 1 fora. 6. 6 fora i va el 4. I aquí com va el 6 va l'1. I aquí el 6. Aquí tenim el 2. Aquí l'únic que hi ha queda és el 5. 3, 4. 4, 3. 9. El 9 ha d'anar, diria que un d'aquí. A on? Bona pregunta, amics. Bona pregunta. Queda el 8 que va aquí. No, mira, perdó. Aquí el 8 ja està fora. Queda el 4 i el 3. D'acord? 4, 3. 4, 3, 8. Falten aquí 4, 3, 8. D'acord, bueno, anem millor, anem millor. Anem millor. Sí, no ho sé. Tinc molts dubtes. A veure. Aquí queda el 7 pel 8, també. 3, 4, 3, 4, 3, 4, 8, 3, 4, 8. Ostres, és que no enganxo cap, D'acord, aquí tenim aquí que només pot anar-hi el 7 en aquesta columna. Per tant, aquí fora. Fora això. Per tant, aquí el 7 fora i per tant pel 8 i aquí va el 7. D'acord, doncs 8 aquí, fora, va el 4. I d'acord, 4 és aquí, doncs 4 fores. Per tant, aquí va el 3, aquí va el 8. Aquí va això fora. 4 aquí i 4 aquí fora. Doncs tenim un 3 aquí, tenim un 9 aquí, tenim un 6 aquí. D'acord, 6, no tenim 3 aquí, 4, per tant aquí va un 3. Aquí va un 9 i aquí va un 4. L'hem cagat aquí, per què? 1, 2, 3, aquí. 4, 5,
6, aquí no hi ha 6. Aquí va un 3, doncs fora el 3. D'acord, aquí va el 4, per tant, aquí ja no pot anar el 4, ni aquí ni aquí. D'acord? 9. Mira, merda, un altre cop. Un altre cop. Hem cagat. 8, 4. Si aquí va el 8, aquí va el 9, i per tant aquí va el 8. Doncs què ens queda? 1. Queda... Bueno, fem la columna. 1, 2... Vale. Fem la fila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I tenim 1, 2, 3. D'acord, és hora de veure si l'hem fotut o no. Home, per fi, tu! Aquí posa que he trigat 39 minuts. Però suposo que ho veureu una mica menys, no ho sé. Bé, doncs ja està, gent. Un altre sudoku fet. O sigui que ens veiem el pròxim dia. Adeu.